Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Crítico 3. Bona nit a tothom. Bona nit. Crítico 3 tornen a ser aquí després d'unes vacances. Sí. Bona nit. Què tal? Com estem? Tot bé? Nosaltres bé. Hem estat a la platja. Prenent el sol. Prenent el sol. No, és mentida. Hem estat molt enfeinats. Què tal? Hem estat enfeinats i unes vacances poc planejades. Sí, i a més a jo més... les he disfrutat poc. Sí. Han estat accidentals. Sí, però és que a més anem a veure una pel·lícula que l'anem a veure amb DVD. Però és que, exacte, o sigui, o correu o no l'aneu a veure. No, en Blu-ray la veiem. Anem a veure Glass. Us explico de què va? Ostres, Oriol, explica'ns de què va. La pel·lícula de Glass és la continuació a Split, Ara. però que és continuació de Unbreakable. Tindrà lloc a dins d'un manicomi en el qual conviuran els tres personatges d'aquestes primeres dues pel·lícules. I llavors, la pel·lícula tracta quan el personatge d'en Glass s'intenta escapar unint-se amb la bèstia o amb l'Split. I a partir d'aquí, en David Dunn, el personatge d'en Bruce Willis, els intentarà parar. Sí. I estarem. Molt bé. La pel·lícula que anem a veure avui està protagonitzada per Bruce Willis. El coneixem sobretot per La jungla de cristall, mític. Altres pel·lícules que ha fet amb el director de Sexto Sentido. El coneixem per... Red. El Protegido. Molt bona. Bueno, òbviament, per El Protegido. Heu vist El Protegido? Sí. Gran pel·lícula. Moltes pel·lis, no? L'estimem. En Bon actor. Bruce l'estimem. Jo l'estimava fins que va dir que no a Mercenarios 2. O a la 3, em sembla de ser, perquè volia cobrar molt més. Ostres! I l'Stallone li va dir, perdona'm, aquesta pel·lícula no està feta perquè tu cobris diners. Està feta per... Perquè jo els cobri. Perquè... No. El tinc amb infinita estima perquè protagonitza el videoclip Stylo de Gorillaz i ho va fer gratuïtament. Al contrari. Ostres! Doncs que contradictori, no?, amb la història que acaba d'explicar. Quines històries... Samuel L. Jackson, en Samuel, el bo d'en Samuel, l'estimem molt. Últims papers així forts, Los Odiosos 8, espectacular. També a Tarantino, Django Desencadenado. Bueno, Pulp Fiction, també en Tarantino, déu-n'hi-do les que ha fet. El senyor Nick Fury, home! Dels Venjadors. Star Wars. Motherfucker! Surt a Star Wars. També tenim a James McAvoy. El vam veure a Split, a Múltiple. I sobretot el vam veure, l'hem vist, a X-Men. Allà tampoc brilla tant. Múltiple, diguem que és la seva obra estrella. Va fer Wanted, És veritat. pel·lícula amb Angelina Jolie, que, ojo... Bueno, va ser diferent. Sí, va estar bé en el seu moment. Bueno, tenim Sarah Paulson, que la coneixem sobretot d'American Horror Story, que ho fa molt bé. Jo no he vist aquesta sèrie, veus? Pues, hi ha algunes temporades que estan molt bé i algunes que no ho estan tant. Bueno, Anna Taylor-Johnson va sortir també a Split i que ha fet una de les pel·lis de por que a mi més em flipen de la història, que és The Witch. El director d'aquesta pel·lícula és M. Night Shyamalan. Ostres, estimat i odiat, per si igual. Un director amb una trajectòria curiosa. Poc habitual. Us diré per què. Jo us dic pel·lícules i vosaltres em dieu què us semblen les pel·lícules d'aquest director. El Sexto Sentido. El Protegido. Señales. Bé. A mi m'agrada molt. El Bosque. Bé. El Incidente. Bé! És la de Mark Wahlberg? Sí. Estem parlant del mateix bé que de Sexto Sentido? No. The Last Airbender. Uf! I finalment, com a obra... com a colofó, After Earth. Que no l'he vist, però m'han dit que és jo sí que l'he vist, és dolentíssima. Després d'això, el tio va veure com havia decaigut la seva carrera i va fer The Visit, bona pel·li, molt bona pel·lícula. I Múltiple li va costar 9 milions i ha fet 278 milions. És que valoracions... Expectatives? Oriol, algun dia tens expectatives? Jo vaig amb expectatives d'ojo. Split i Unbreakable em van agradar molt, però tinc por, més que res pel merchandising i pel màrqueting que se li ha fet en aquesta pel·li, que l'hagin passat massa al blockbuster que ven. Si manté l'esperit de les dues primeres... Coincideixo al 90% amb tu. Fa por que aquest tio s'hagi pujat al carro dels superherois i digui, vinga, vaig a fer una pel·li de superherois. Amb això que tinc... Em vaig a fer el meu univers, Marvel, saps? Cuidado. Night, a veure què ens ensenyes. No baixis més, queda't aquí dalt. Espera molt de tu, però esperem que la pressió no t'hagi pogut. S'espera justament, tenim les nostres dubtes. Aquí no ens l'haurà. Bueno, el meu mòbil.
Ostres, està aquí. Què tal? Jo Brutal. he sortit Espectacular. Una bona pel·lícula. content. Una bona pel·lícula. Per mi, aquesta pel·lícula està molt bé, però si penses, no té cap sentit. No estic gens d'acord. Jo crec que aquesta pel·lícula, com molt bé em temia jo, és un intent d'aquest director de crear una saga de superherois. Crec. Jo no ho crec, Jo crec que, És més. Jo crec que tanca la trilogia. Sí, jo crec que és un tancament. Bueno, el tio ha aprofitat el tiro amb dues pel·lícules. Va fer El Protegido, ha fet Split, ha vist que Però ho podia juntar i vinga, t'ho posa amb calçador. Però té sentit. Què sentit? Sí. Té no dic que no molt- tingui té sentit, molt de sentit. Però té petites incongruències. Sí. Jo crec que és una grandíssima pel·lícula pel missatge, per com està gravada. Òbviament té coses que són millorables, hi ha moments que dius, bueno, això ha sigut pel guió, vale? Però jo per mi són coses que fan que la pel·li sigui entretinguda i que no perdis el fil. Per mi els personatges tenen tots carisma. Sí que he de dir que a mi personalment em falla que li donin pocs minuts en Glass. en David Dunn. Jo crec que és una gran pel·lícula. El director ho fa molt bé, moltes escenes, la presentació dels personatges de la pel·lícula mateixa està molt ben feta. En Glass, per exemple, la presentació que li fan, com es va cuinant el seu personatge, és brutal. I això ho trobes a faltar en moltes pel·lícules, no de superherois, sinó fins i tot també thrillers. L'atmosfera que... Sí. Això és brutal. És una pel·lícula lenta, és una pel·lícula d'anar creixent, I està molt ben desenvolupada. Però és el que ha dit l'Adrià, per mi té unes incongruències que la trama principal, fins i tot, per mi és que si la penses i t'hi pares, no té cap mida. I una cosa que m'ha agradat molt, per exemple, la primera meitat de la pel·lícula anava pensant no té sentit això, no té sentit això, i de cop i volta Tot té sentit. tot té sentit. Bruce Willis, Bé, poc brillat, o sigui, pot explotar, Exacte. el que dèiem. poc explotat per mi, poc explotat. No puc opinar gaire perquè no el veiem gaire en Sí, pantalla. ara, quan el veiem i amb el seu fill, que és el fill de Protegido, que ha crescut, vull dir. Però el paper que surt, doncs el paper de David Dunn, un home que realment dubta molt de lo que és, no? I de lo que pot arribar a ser. Glass, per mi, estel·lar, m'agrada molt aquest Brutal. tio. Sobretot per mi, la primera part de la pel·lícula. A mi em fa dubtar. A mi potser se m'ha fet llarga, la primera part de la Em fa pel·lícula. dubtar. Bueno, però perquè... Sí, Et però posen s'està molt a cuinant. dintre, et posen molt a dintre i... Però és que però això se'n diu crear atmosfera. Sí, Sí, O sigui, compro. l'impacte al final no hauria sigut el mateix si al T'ho principi no compro, t'haguessin fet Sí, això. però entenc que tio. algú se li pugui fer llarga al principi de la pel·lícula. Totalment. Per mi, exacte. l'estrella de la pel·lícula, perquè també té un paper per lluir-se, però és sense... James McAvoy. James McAvoy. Sí. Vull dir, és que cada Sí. cop que està a escena, Roba. t'hipnotitza. És el protagonista. Roba. És Els bo. tres molt bé. Sí, Però els tres James molt bé. McAvoy Roba roba totes les escenes. estel·larment. Sí. És que ja té massa suc aquest Però personatge perquè com per som- no treure'l som Rocha molt cada heavy. vegada. És un personatge molt guapo. Sarah Paulson, bé, tampoc. A cal mi destacar. bastant mediocre, Anna Taylor-Johnson, molt poc paper. Inexistent. Molt poc paper, com en David Dunn, però al moment que surt... Aquesta noia ho fa molt bé, m'agrada molt. Sí, ho fa molt. A més, la connexió que tenen James McAvoy i... Molt bo. Te la creus, eh? És brutal. És director. Jo, per mi, Brutal. planteja tots uns ciments que tu al principi de la pel·li estàs com... Sí, jo he estat així tot el rato. I llavors van passar les coses i tu, ui. Per mi, Jo per mi he fet... I al final m'ho he plantejat tot i he fet... Jo no he sortit descontent de la pel·lícula No, en cap moment. perquè- És una pel·lícula perquè m'agrada molt que tu pensar. passes bé i et fa pensar, i aquest tio amb aquestes pel·lícules et fa pensar tant amb el Protegido com amb Split. i el discurs, quan parla anglès, és que et quedes així. Uah, és que cada paraula que està dient... Bueno, almenys jo, La paleta de colors. La paleta de colors. Per mi massa òbvia en molts moments. Bueno, però és que Per mi massa òbvia. en tot Doncs moment, jo recalco molt més la fotografia No, de... i fotografia. de imatge de Samuel L. Jackson parlant, que només se li veu la boca. Espectacular. O moments de que ella està contra llum o així. I banda sonora, M'ha agradat molt la banda Sí. sonora. Molt Vull dir, moments de tensió, moments de tal. Valoracions. Va, començo jo. Oriol, comença. Tot i que l'he criticat molt pel tema, perquè jo sabeu que a mi les trames penso al final tot com està fet, per què les coses passen, etc. I tot i que la trama se'm cau, la pel·lícula està molt ben feta. Li fico un 7,5.
Jo ja he dit que és una bona pel·lícula des del principi. És una bona pel·lícula. És una Però... Ara anem recordant, No, he dit des del principi que era una bona pel·lícula. Petites incongruències, calia madurar-les una mica més, però la pel·lícula té sentit. Ara, per això i perquè crec que la bèstia és un personatge amb molt de suc i que relegar-la a un simple... No sé com es diu esbirro. Si al final he vist un simple Hulk que va a les ordres d'un altre, quan té personalitats com la Patrícia, com en Dennis darrere, no li fa justícia. Li poso un 8. Ostres! L'Adrià ha posat un 8! És que he dit que m'agrada la pel·lícula. Sí, és que és bona. Jo, per tot el que he dit, que la trobo brutal pel discurs, per tot el que he dit. Llavors... Jo li poso un 9,1! I em preguntareu, per què és aquest 1,1? Me l'he estat pensant. Estava sota el cine dient, per la llagrimeta que m'ha caigut al final. Ah, sí? T'ha caigut llàgrimes. M'ha caigut llagrimeta al final. Bueno, no sé. Kevin. No és la típica pel·lícula blockbuster de superherois, que quedi clar. Si aneu pensant que són una pel·li de superherois... I aneu-hi amb ganes de pensar i de trencar-vos el coco. Good. Kevin, ves cap a la llum. Ha arribat quan ha vist Infinity Wars que ha dit Puc fer això. d'aquí em puc treure rèdit. Què dius? Money! Què dieu? O sigui, després de posar bones notes li dieu això?